Avui recordem 4 artistes de la nostra cultura nascuts un 23 d'agost. Lluís Pujaner i Fernández. 1847, Barcelona. Escultor destacat pel seu domini del realisme. Va treballar especialment en monuments públics i escultura religiosa. Josep Maria Marquès i Garcia. 1861, Tortosa. Pintor especialitzat en el retrat i les escenes de la vida quotidiana. La seva obra segueix un realisme romàntic i acadèmic molt apreciat per la burgesia de finals del segle XIX. Enric Closelles i Albertí Nera. 1914, Barcelona. Dibuixant, il·lustrador i artista gràfic conegut amb el pseudònim de Nyerra. Va crear il·lustracions que destaquen per un univers visual molt personal i pels seus característics personatges mig home, mig foca. Jaume Plança i Sunyer. 1955, Barcelona. Escultor de projecció internacional conegut per monumentals figures humanes i rostres amb els ulls tancats. També crea escultures formades per lletres de diferents alfabets per explorar la comunicació i la diversitat humana.